A continuació, donaré pas a la lectura del manifest, que serà llegit en primera persona per persones directament afectades per aquest TEA, el trastorn d'aspecte autista. Aquest any, tot i que sigui en aquest context tan especial i tan excepcional, volíem no desaprofitar aquesta oportunitat de reivindicar el dia 2 d'abril, encara que sigui a format vídeo aquest any, però sí seguir visibilitzant i reivindicant les necessitats que encara tenen avui les famílies i les persones autistes a la nostra societat. Aquest any el lema és Puc aprendre, puc treballar, incidint en educació i en treball, dos àmbits fonamentals imprescindibles per a la inclusió de totes les persones. Volia aprofitar l'oportunitat per agrair a totes aquelles persones que treballen durant tot l'any per fer realitat aquesta inclusió de totes les persones amb autisme. Moltes gràcies per la vostra feina i pel vostre esforç. És necessari i seguirem acompanyant-vos i treballant en aquesta qüestió. I ara, a continuació, dono pas a la lectura del manifest. Tots podem aprendre i totes podem treballar. El dia 2 d'abril celebrem el Dia Mundial de la Conscienciació de l'Autisme. Per què ho celebrem? Ho fem per millorar la vida de tots i totes nosaltres, les persones amb trastorn de l'espectre autista o TEA, perquè ens accepteu a la societat com ciutadans amb tots els drets. Què demanen aquest any? Aquest any el manifest, les nostres peticions les fem per reclamar una educació més adequada a les nostres necessitats i per demanar que se'ns doni suport per poder seguir el treball. Per això, el manifest diu tots podem aprendre, totes podem treballar. Com està l'educació de les persones amb TEA? Les Nacions Unides han reconegut el dret de les persones amb discapacitat a una educació sense discriminació i amb les mateixes oportunitats que la resta de nens i nenes. Però volen una educació de veritat bona, que pensi en nosaltres, que s'adapti a cadascun. Perquè dins del món de l'autisme hi ha moltes persones molt diferents. Cada una és especial. Aquesta educació ens ha de permetre arribar a un desenvolupament de totes les nostres capacitats i assolir el bé més preuat. Treballar i ser el més autònom possible. Tot i que ho diuen les lleis que tots som iguals en drets, molts nens i nenes, nois i noies com jo, patim o hem patit que no es accepti, que es burlin de nosaltres, que ens deixin de racó. Això fa que deixem l'escola i que tinguem més fracàs escolar. Els alumnes amb TEA són molts. Una de quatre persones amb necessitats especials a l'escola té TEA. Molts pocs arriben a la universitat, perquè deixen els estudis quan acaben l'ESO. Demanem a les autoritats escolars que facin millores, que ens posin el suport a l'escola i institut, per poder seguir, com diu la nova llei d'educació. Què s'ha de canviar a l'educació? 1. Hi ha d'haver més suports a tots els centres, amb atenció individualitzada pels alumnes TEA. 2. L'educació ha de ser flexible, adaptada a la diversitat de tot l'espectre autista, i evitar que ens deixin de racó o ens discriminin. 3. Els nostres pares i mares han de poder triar la nostra educació tal com es recull a la Declaració Universal dels Drets Humans. 4. Calen més diners per fer possible millorar les escoles i la formació dels professors, que sapiguem com tractar-nos i educar-nos. 5. Volem una formació professional pensada per nosaltres, que respecti els nostres somnis i desitjos i que ens avaluïn adequadament el nostre potencial, que vol dir que ens ajudin a fer tot el que realment podem fer. 6. La Covid ens ho ha posat molt difícil. No tots tenim els recursos necessaris. Cal suport, perquè no hi hagi bretxa digital en el món del TEA, que vol dir tenir ordinador, internet i mòbil per comunicar-nos i seguir la nostra formació. Com està la situació laboral de les persones amb TEA? Encara són poques les persones amb TEA que treballen. Sols 10 persones amb TEA de cada 100
treballen i molts ho fan a centres especials de treball. I per què passa això? Segons un estudi de l'Associació Autisme Espanya, passa per 4 motius. No hi ha una llei sobre el treball adequada a les persones amb TEA i fa que no puguin accedir per manca de reconeixement de la seva discapacitat. Falten llocs de treball per nosaltres i per tothom. No es coneixen les nostres capacitats i les empreses tenen por de contractar-nos per treballar. No tenim programes específics per desenvolupar les nostres competències laborals i de formació, com la formació dual, i és molt difícil poder fer pràctiques al món laboral. La Convenció de les Nacions Unides dels Drets de les Persones diu que tenim dret a guanyar-nos la vida amb treball, que triem lliurement, i el treball ha de ser inclusiu. La Unió Europea diu que tenim dret a rebre una atenció personalitzada per tenir una vida digna i poder treballar amb el suport i adaptació que ens calgui, amb un tracte de salari igual per un mateix treball. Què demanem que canviï el món del treball? Demanem als ajuntaments, a la Generalitat i al Govern de l'Estat espanyol modificar les lleis perquè les persones amb TEA siguem considerades un col·lectiu molt vulnerable, que vol dir molt especial i que ens cal molt més suport que altres grups. Més suport per crear llocs de treball, amb suport per a les persones TEA, en especial per treballar als ajuntaments i llocs públics. Crear programes d'ocupació per nosaltres, variats, amb formació durant tota la vida, tot molt especial per nosaltres. Donar suport econòmic a les empreses que volen donar-nos una oportunitat per treballar. Donar suport als que estudien la nostra integració laboral, perquè trobin maneres que ens sigui més fàcil tenir una vida laboral plena. Ajudar-nos a tenir oportunitat de fer pràctiques laborals a l'empresa pública i privada, que s'adaptin a les nostres característiques i necessitats de suport. Fer que la Covid no sigui un impediment pel nostre accés al món laboral. A l'Estat espanyol, 9 persones de cada 1.000 tenen algun trastorn autista. Som 470.000 persones com jo. Tots podem aprendre i totes podem treballar.